Bon dia, Bookhunters. Avui és 7 d'octubre. Tornem a estar a la carretera perquè aquest cap de setmana se celebra a Besalú la fira Liberis Liber, que és una fira d'editorials independents, que als editors els agrada molt, que feia uns quants anys que no es feia i, per tant, doncs, aquest any tothom està molt emocionat perquè s'hagi reprès. I anem perquè aquest any serem els, no sé com dir-ho, podcasters residents. Queda bé, això, podcasters residents. Queda prou. De la ràdio web de la fira. Llavors, farem 4 entrevistes presentant 4 llibres i, doncs bé, no sé, amb el primer cop que fem també una cosa així. No sabíem si seria en privat o no, però hem vist que es fa en un pati així medieval, que hi ha cadires... Per tant, bé, com que ja ens vam estrenar la setmana, no? Ara ja està, ja vam fer el bateig. Doncs a veure què queda a l'aire. It's clear to see from up here the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. Ja hem arribat. Estem al pont. Estem al pont, saturadíssim, o sigui, hi ha una quantitat de turisme i de guiris i de... Sí, sí. I de penya impressionant. Però bé, allà dalt, a veure si me'n surto, ja hi ha l'anunci de la Liberis Liber. I què? Doncs bé, l'última vegada que vam estar aquí també vam gravar un blog de la nostra estada. No hi havia tanta gent, ni de conya. Recordo que va ser un blog molt polèmic perquè vam titular Besalú amb B baixa i la gent es va posar les mans al cap. No van entendre. No van entendre les nostres paraules. Aquesta vegada ho direm d'una altra manera, perquè si no podem crítiques. Doncs anem cap allà a veure ja quin ambient es respira. D'aquí una hora, almenys una hora, ja comencem a fer les entrevistes. Ens hem de situar encara. La ràdio web de la Liberis Liber, la qual teníem el privilegi de poder dirigir enguany, se celebrava en un espai preciós, idònic, que és el pati de la Casa Llaudes. La Casa Llaudes data del segle XII i és d'arquitectura romànica i, de fet, és una de les més ben conservades que hi ha a tot Catalunya. La veritat és que l'espai, només per ser allà, ja valia la pena. I bé, durant el matí vam fer 2 entrevistes. La primera va ser a Patricia Font, presentant el seu Plagio, publicat a Editorial Barret, i també vam entrevistar en Borja Navarro, que acaba de publicar Arcén a dos manos. Vam fer una petita pausa per dinar, per agafar forces a una vermuteria que hi havia allà a la plaça, que la veritat és que ho recomanem molt, en vam gaudir molt, i a la tarda ens hi vam tornar a posar amb 2 entrevistes més. La primera va ser a Mariló Álvarez amb el seu Suïcidi Sisea publicat a Crims.cat i la segona a Marta Carnicero amb el seu Matrioshkas. Recomanació, si veniu l'any que ve, porteu repel·lent de mosquits. Bé, estem a la vespre del primer dia del Liberis Liber. Ja hem fet totes les entrevistes que havíem de fer. Evidentment, mentre les fèiem no hem pogut enregistrar res, no hi ha documents, però com ens han fet fotos i no sé, esperem algun vídeo potser, però el podrem intercalar aquí perquè veieu doncs, l'escenari, el pati preciós en el que es gravaven aquesta ràdio web del festival. I ara doncs, és vespre ja, també hem fet un altre contingut que ja us explicarem més endavant. Acabarem de fer una volteta per la fira, però abans pensem que estaria bé que us parlem una mica dels 4 llibres que hem hagut de llegir per fer aquestes entrevistes, no? Uh-huh. Què et va tocar llegir? Jo vaig llegir Plagio de Patricia Font, un llibre una mica esbojarrat, no és gens lineal, que parla sobre el plagi, però acaba sent una excusa per parlar una mica d'aquesta necessitat de tenir èxit, no? I bé, doncs personatges molt extravagants, i també hi surt una tal Patricia Font. Per tant, també hi ha una part d'autoficció, i surt el Josep Maria Pou també, no? Una transcripció del famós gol de l'Iniesta. Llavors no direm per què surt aquesta transcripció en el llibre, però bé, David Foster Wallace, és una barreja molt boja, la veritat. Un dels llibres que he llegit jo és Arcén, de Borja Navarro, publicat per Dos Manos. És un llibre de relats, de mida mitjana més o menys, que es passen tots al voltant de la carretera CB500, que és la que va de València a Cullera, està ambientat al País Valencià, o tot és valencià, i bé, és un llibre que ens parla de personatges que viuen al marge, no les últimes desferres de la societat, ni tampoc gent acomodada, sinó aquella gent una mica invisible, aquella que viu als marges, no? Als vorals, a l'Arcén, com el títol del llibre. I tots els relats també estan ambientats en un mateix univers, al voltant d'aquesta carretera, que és una carretera real,
i tenen algunes interconnexions entre ells. Un llibre bastant interessant que retrata bé doncs, aquella zona que nosaltres no coneixem gaire, però no puc parlar amb l'autor una mica, que ell sí que coneix molt bé, perquè és casa seva, en definitiva. No? També hem entrevistat a la Marilo Álvarez amb Suïcidis S.A., aquest llibre de Crims.cat amb el qual va guanyar el premi Agustí Bahí. Bé, doncs ja havíem parlat amb la Marilo al Festival 42 quan vam tractar l'any passat una mica el tema de la salut mental i bé, l'hem volgut repescar perquè és un llibre realment doncs, que tracta un tema bastant colpidor com és el suïcidi i aquesta mena d'ucronia que ella imagina en la qual doncs, s'institucionalitza el suïcidi, que la veritat és que és un tema una mica xungo. I finalment, doncs, l'últim llibre és Matrioshkas, de Marta Carnicero, publicat per Quadrins Crema. Un llibre on tenim dues protagonistes, en dos escenaris molt diferents. En un principi no hi ha una connexió entre elles, però ja intueixes que acabarà sent-hi. I bueno, la protagonista que més t'impacta és la Hanna, que és una dona que va viure la violència sexual a la guerra dels Balcans. I bé, és un llibre molt explícit que toca temes molt seriosos com la violació de guerra que pateixen les dones. És, com ens ha explicat la mateixa autora, doncs no n'hi ha prou en matar el teu enemic, sinó que a les dones encara se les tracta pitjor, se les viola i se les insemina amb la llavor del vencedor. I això passa a les guerres actuals i a totes les guerres, i aquí ho retrata bé, una concreta, però no es limita a això. I veus un llibre que és força colpidor i que hem tingut una conversa molt distesa i molt interessant amb l'autora. Doncs sí, doncs ara encara queda una estona perquè està aquí la fira, així que anirem a fer una volteta. Avui ens quedem aquí a Besalú i demà doncs, continuarem aquest blog i segurament també gravarem algunes altres coses que encara no desvetllarem el format perquè sí. Com que no sabem, hem de dir que no sabem ni el tenim decidit, per tant no el desvetllem perquè no ho sabem. Anirem fent. De fet, dic que estem gravant aquí al lloc on ens allotgem, que és a l'hotel Tres Arcs de Besalú. Uh-huh. I bé, de moment estem aquí sols i... Uh-huh. Hi ha sensors de moviment, per tant la llum es tanca i anem tallant el vídeo. Per si s'obrirà algun tall, perquè se'ns veu amb la llum. I bé, anem a fer una volta. Liber, ens hem llevat fa una estoneta i ara ens estem amb el cafè, bastant necessari, hem de dir. I ara bé, acabem de passar per la plaça, les parades encara no estan posades, just els primers firaires estan començant a muntar, però res, hem vist alguns editors esmorzant, això sí. I avui, com ja hem acabat la nostra feina fent les entrevistes de la ràdio web del festival, doncs anem a fer les nostres pròpies, no? Anem a parlar amb gent i a veure parada amb calma i tal, i a veure si parlem amb alguna gent i gravem una miqueta de contingut més. Després del cafè no vam poder evitar també passar per Cal Tosset, agafar una de les seves famoses magdalenes, que són famoses per la zona, i ara ja sí, vam poder gaudir plenament de la fira, passejar-nos i veure els diferents espais que hi havia, a part de Can Llaudes també hi havia una carpa on es feien presentacions i xerrades, i vam disposar-nos a entrevistar uns quants editors amb els quals doncs, hem enregistrat un episodi per Ràdio EBH, que us deixem a la descripció. Vam entrevistar a Miquel Adam, editor de la
l'editorial Segona Perifèria, que era el primer cop que venia a la fira, i ens va parlar sobretot d'aquest Maria Antonieta de Stefan Zweig que acaba de publicar, aquesta biografia. També vam entrevistar en Gonzalo de l'editorial Cronos, editorial que ha publicat L'home dels ulls compostos d'en Wu Mingyi, que va guanyar el premi de traducció del PEN català i que està guanyant més premis, o sigui que ho està petant últimament. També vam parlar amb la Matilde de Godall Edicions, que és una editorial que ja fa 9 edicions que visita la Liber is Liber, que nosaltres coneixem a través del seu segell de relats, que ens agrada molt, però que també publiquen poesia, publiquen novel·la gràfica i que han engegat una campanya per conscienciar sobre la fugacitat de les novetats editorials, que la veritat és que ens agrada molt i que també volem reivindicar des d'aquí. I bé, a la fira hi havia moltes editorials i no podem entrevistar tothom, però ens feia especial il·lusió poder parlar amb la Núria Alvesa de Nòrdica, que és una editorial de Madrid, doncs, que va néixer per donar veu a autors nòrdics, però que ara també s'ha llançat a publicar en català, ha publicat Rodoreda, Aki Shimazaki, i recentment han estat d'enhorabona perquè han publicat el John Fosse aquest Mañana y Tarde, doncs, que és el guanyador del Premi Nobel de Literatura d'enguany. Ja de la Liber is Liber, després d'un parell de dies bastant intensos. Esperem que us hagi agradat veure aquesta fira. Pels que no la coneguéssiu, doncs que sapigueu que existeix, i pels que ja la coneixeu d'abans de que entrés en aquesta aturada, doncs que sapigueu que s'ha reprès i que, com ens ha dit en Miquel Àngel en el podcast, que també podeu escoltar, doncs sembla que tindrà continuïtat i és una cosa que ens alegra. Bé, Besalú és un poble molt maco també per visitar en qualsevol moment de l'any, però si hi ha una fira literària i podeu visitar Besalú, a mi em sembla un combo fantàstic. I amb això res, aquí ho deixem, aquí acaba aquest bloc, esperem que us hagi agradat, i demà res, a treballar, i vosaltres, llegiu, que el món s'acaba!